Per ser mare, Vilassar de Dalt, que es prepara per la tercera edició del Revela't, que és l'únic festival dedicat exclusivament a la fotografia analògica. Hi ha exposicions de reconeguts fotògrafs com Joan Fontcuberta o Enric Mahonell, però també noves tècniques com els hologrames o les sobreimpressions. Fotografies inèdites de la visita dels Beatles a Barcelona el 65, des de la baixada de l'avió fins a l'hotel. Aquestes, fetes a l'Artàntida per un científic espanyol, són més de 50 exposicions. El Revela't vol recuperar el paper de la fotografia analògica. No és només una tècnica, sinó que són més de 200 tècniques que es poden fer sense gairebé res de tecnologia. I gairebé les 200 tècniques estan representades. Aquestes no estan desenfocades, s'han fet amb una lent miop construïda expressament. També es pot veure la trajectòria del sol durant 6 mesos presa amb una llauna, o aquestes de Conchi Martínez fetes amb un material caducat i diapositives per reflexionar sobre el pas del temps. La memòria al final hace que las cosas que los nuestros recuerdos no sean bien exactamente como en realidad los hemos vivido. Aquesta sala acull l'exposició més gran feta al món de col·lodions. N'hi ha fotografies vingudes d'Estats Units, de Canadà, de França, fins a una trentena de països. I un del que destaquen és Peter Elevent. Jo treballo amb plats de vidre. Has de fer-los sensibles, després posar-los a la càmera i finalment pots fer coses com aquestes. És l'art de fer màgia sense efectes.